El pròxim dia 6 d'octubre, a les 11 del matí, l'associació La Muralla organitza la segona masterclass de Zumba amb el lema Ballar no només millora l'estat físic, també enforteix la salut mental. Per parlar d'aquesta activitat i de l'associació en si, tenim amb nosaltres a Yolanda Tella, membre de l'associació La Muralla, i Judit Llaveria, i integradora social del centre. Molt bones, bona tarda. Bona tarda. Bones tardes. Val, l'associació, pel que tinc entès, comença el 1998, no? Com una decisió conjunta entre persones amb alguna problemàtica de salut mental, familiars i treballadors. I ara compta amb més de 300 socis i 130 sí. usuaris. Sí, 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 correcte. Déu-n'hi-do. A més, ara hem obert també un club a Salou. Ens estem extenent, sí. Ostres, molt bé. L'Associació de la Muralla, jo com a afectada de persona de salut mental, l'Associació de la Muralla, uy, me emociono, lo siento. L'Associació de la Muralla nos ayuda a hacer estas cosas, hacer bastantes, colaborar con Zumba, y todo el mundo podemos tener nuestras dificultades, pero venimos a este mundo a poder ayudar con un poquito de grano de arena a la gente con dificultades, no en solo en salud mental, en todo tipo de salud. Ayudar a los familiares, que también la Asociación La Muralla tenemos un grupo de familiares que también nos ayudan y colaboran. Y este año, pues el proyecto también, estamos en Salou, gracias a Dios. Tenemos otra asociación. La Asociación de la Muralla se va notando a raíz de que salimos en muchos sitios, hacemos muchas actividades y hacemos muchas cosas. Y gracias a vosotros también como dar voz a lo que es la salud mental. Bé, moltes gràcies. La següent pregunta era amb quina finalitat s'havia creat l'associació, però crec que ha quedat completament... La Yolanda ho ha explicat molt bé. Sí, ha quedat completament bé. O sigui, ja sabem els objectius i iniciatives que hi havia en un principi. Són molt diferents a les que hi ha ara, oi que sí? Sí, són algunes d'aquestes iniciatives. Sí, perquè ara se habla mucho más que antes. Antes era tabú. Decir que tenías un problema de salud mental es que estabas, con perdón la palabra, loco. Y ahora hoy en día, las personas que tenemos problemas de salud mental, pues debemos hacer más cosas. Yo soy madre de familia con una niña con problemas de salud mental. No me da vergüenza decirlo, pero ya era hora de que las personas que tenemos problemas de salud mental hubieran un sitio para podernos ayudar. Y gracias a los familiares que montaron el club social, gracias a esos familiares, hoy por hoy somos un montón de personas y cada uno tiene un problema de salud mental. Somos iguales que cualquier persona. Sí, senyor. Fa uns anys l'estigma estava més marcat. Ara, teòricament, hi ha més consciència sobre la salut mental i la gent jove té més coneixement i més educació emocional. Però segueix havent-hi, no?, un estigma. Bueno, yo estoy haciendo escuelas cuarto de la ESO y estoy viendo más interés de saber lo que es una salud mental, lo que es un bullying, lo que es el ciberbullying. Los jóvenes están empezando a tratarse mejor, a saber las cosas mejor. Bueno, també gràcies a l'època del Covid es va visibilitzar molt més el que és la salut mental i més la nova generació. Aleshores, això ha donat un impuls important que els nens petits i els més joves no ho veïn com una cosa dolenta ni que s'hagin d'apartar. Clar, totalment. Jo, per exemple... perdona, digues. No, que això, que ella, mi compañera. No, i també gràcies a l'Associació La Muralla, que també me gustaría comentarlo, hay un grupo de jóvenes que ya son de 16 años a 30 años para que puedan hablar de sus problemas, hablar con otras personas que también tengan problemas y que no se encierren. Y gracias a la asociación, pues tenemos también ese grupo de jóvenes. Clar, perquè quan ets jove i tens alguna problemàtica de salut mental, parlo com a jove perquè en tinc 27 i encara em considero jove. Pots entrar al grup. Visca. No, deia que com a jove, molts cops ens pensem que, ostres, que estem sols quan ens sentim o tristos o tenim algun tipus d'angoixa i està molt bé, no?, agafar i tenir un grup per parlar-ho. Sí, perquè a vegades amb els familiars és quan més costa, no?, comunicar-se. En canvi, amb gent que potser no coneixes i t'entén tan bé, és més senzill.
i no te sents tan sols. Totalment. I una pregunta, creieu que és un tema generacional el tractar alguna problemàtica de salut mental? Perquè jo ara miro a l'època dels meus pares, que ara tindran entre 50 i 60 anys, i com abans era tabú, doncs, ostres, potser no s'ha tractat tant com s'està tractant ara. Yo tengo 48 años y no me da vergüenza decirlo, pero antiguamente antiguamente ibas a un psicólogo o a un psiquiatra, ya te decían, uy, no vayas, que pareces que estés loca. Ahora no, ahora tenemos la suerte de que hay sitios donde podemos hablarlo, podemos trabajar nuestra autoestima, tenemos gente que nos ayuda, gracias a la Asociación La Muralla pues tenemos unas pautas de todo que nos ayudan a seguir adelante. Sí, sí. I que important. Per la gent que ens estigui escoltant, qualsevol persona pot tenir problemes de salut mental? Sí. O sigui, salut mental és molt ampli. O sigui, pensem que, per exemple, l'ansietat no és un problema de salut mental o de depressió, i sí que són símptomes. Sí que ja és com un ventall, no? Hi ha un munt d'enfermetats dintre de lo que és salut mental, però qualsevol està exposat. Per exemple, a la feina, sobre estrès. I com, bueno, com qualsevol persona pot tenir... Como usted mismo, alguna... como usted mismo sí, puede tenerlo, puedes tener problema estando en la radio, el problema con un compañero no llevarte bien y puedes caer tú mismo en la salud mental. Por cualquier sí, cosa alguna... puedes caer. Sí, i algú que ha patit algun episodi de problemàtica de salut mental o té un diagnòstic, si se'l tracta, oi que pot fer vida normal? Pues te explico. Yo tengo un problema de... Tengo esquizofrenia, ¿vale? Yo estoy con tratamiento psicológico y psiquiátrico y tengo una niña de 20 años que también sufre trastorno de salud mental por un bullying escolar. Si tú te tomas tu medicación cuando te la dice tu médico, puedes echar adelante. Pero si no haces caso al médico, no haces caso a los que te cuidan, no haces caso, llega un límite que te echas para atrás todo, echas para atrás. Yo hoy en día, gracias a la Asociación La Muralla, y lo diré aquí donde sea, y gracias a mis compañeros y a los trabajadores, estoy hoy aquí hablando con vosotros. Si no, no estaría. Es que es muy diferente las cosas como las que explican en la televisión. Este ha matado a tal persona porque tiene un problema de salud mental. No. Pregunte primero, trabájalo primero y luego decirlo. Y eso es el daño que nos hacen a los que tenemos problemas de salud mental. Totalment, perquè al cap i a la fi és prolongar un estigma. Un estigma que potser hi ha cosetes que no són certes. Però és fàcil dir això, justificar-ho i fer-ho ràpid, iau, i no entrar en l'arrel del problema, no? Perquè de problemes en tenim tots. Exacte. Ahí tienes razón, toda la razón tienes, hijo. Vale, ara anem a parlar de l'activitat en si. Sí. D'acord? Sí, sí, molt bé. Sí. La masterclass de Zumba, que és la segona edició, que va tenir molt bona acollida, no? La primera té molt bona pinta, això. La primera va ser l'any passat i la veritat que no ens esperàvem que es va omplir tot, no? I va tenir molt bona acceptació. Per tant... Por eso la... que este sí. Año va a participar la Asociación La Muralla, Por de Tarragona, Radio Ciutat, Tarragona Sport y Zumba. Estos los que participarán y con un granito de arena con 5 euros, pues puedes ayudar. Con esto que den 5 euros, pues nos ayuda más a poder trabajar todo esto que estamos trabajando. Molt bé. I està oberta a tothom. Tothom sí, pot tothom. Participar. Exactament. Se pot fer a través de Bizum, a la entitat o anant també allí, al mateix dia. També los explico també. Aquí tenemos la inscripció de avui mateix, hoy mismo, pues, por Zoom. Es el 05777, ¿no? Allá abajo. ¿Lo ves, compañera? Sí. Sembla... Vale. Y se puede escribir a Donatiu Zumba o a la asociación que está en la calle San Miguel, número 16, Bajos de Tarragona. Molt bé. I Zumba, per què Zumba?
O sigui, què és el, què té la zumba? Per... ¿Lo explicas tú o lo explico yo? Venga, anímate. Ah, vale. La zumba lo que quiere es como que cualquier persona, puede ser mayor, puede ser joven, se, la edad no importa para poder mover el esqueleto un poco y pasártelo bien. No estar encerrados en tu casa un domingo, pues vas a hacer esto y estás distraído en ese momento trabajando. Da igual lo, la edad que tengas, da igual. A veure, combina música, ball, exercici físic i d'una manera més divertida, no? Aleshores, també fomentar la sociabilització, no?, entre tots. Uh-huh. I ja per acabar, que se'ns tira el temps a sobre, uh-huh, una última pregunta, i aquesta us la faig a vosaltres. Què és el que més us agrada de l'activitat? A mí me agrada, pues yo, que la gente disfrute. Más en todo para mí es que disfrute la gente. Es lo que, mi opinión, ¿eh? Que la gente disfrute. Sí, sí. A mí també, que disfrutin i sobretot veure que no hi ha perjudicis, no? Que és igual si ho fem bé, malament, si som experts o principiants en el zumba. En aquell moment l'única és passar-s'ho bé. Doncs, Judit i Yolanda, moltíssimes gràcies per venir aquí al Carrer Major. Ha estat un plaer enorme parlar amb vosaltres i espero retrobar-nos aviat. A nosaltres cuando, també ens ha encantat. Cuando quieras, solo con que llamar a la asociación La Muralla, estaremos en vuestra exposición. A lo moltíssimes que gràcies. Muchas a vosaltres per convidar-nos. Gràcies. Adéu-siau. Adéu. Gràcies.